Hola, soc en Salvador Massip, soc metge científic i escriptor i us volia parlar d'aquest projecte de què és el càncer i per què no hem de tenir-li por. Crec que serà un llibre molt interessant, és un llibre que serà dirigit al públic en general. Intentarà explicar d'una forma clara, breu, resumida, concisa, què és el càncer, què sabem sobre el càncer, aquesta malaltia que és tan important i que encara és una gran desconeguda pel públic en general, encara es creu avui en dia que és una malaltia inevitable i invencible, quan de fet tenim moltes armes per fer-li front, per prevenir-la i per lluitar-hi. Repassarem tot això, repassarem com està la situació actual del càncer, la història una mica de com hem arribat fins aquí i quines són les últimes novetats que aquí als laboratoris que investiguem sobre el càncer estem fent. Des d'aquest punt de vista, jo tinc informació d'última hora realment sobre el tema. A més soc divulgador, he fet ja uns quants llibres sobre ciència i col·laboro amb els diaris i amb la premsa, és a dir, ja sé bastant què necessita el públic, què busca el públic i com necessitem explicar tots aquests temes al públic. Serà un llibre sobretot breu, directe, assequible, que és el més important, amb informació interessant, amb dades, amb xifres, amb explicacions, amb un glosari, amb tot de temes que la gent pugui acudir quan tingui dubtes sobre el càncer, que es pugui usar una mica com a llibre de referència, però també sigui un llibre que sigui amè de llegir, sigui distret, que tingui dades i curiositats que a la gent li interessarà. Per les dues parts, jo crec que aquestes són les dues facetes del llibre, no? Intentar educar, intentar que la gent aprengui més coses sobre el càncer, però que a la vegada sigui una tasca distreta, agradable, i sigui un llibre interessant de llegir, que tingui ganes de llegir-lo i que a més es pugui usar com a llibre de referència en qualsevol moment, pugui el lector acudir amb ell per quan tingui dubtes sobre el tema. Moltes gràcies.